Lo jove que ens va deixar és Joan Pastor i aquí estan els seus pares, Xavier, perdó. Joan és el seu pare i Gemma. I aquí tenim a Laura també, que és la dona de Dionisio. I avui ens agradaria, si voleu, dir algunes paraules que poguéssiu parlar. Està Melissa al telèfon, que volia participar i no ha pogut vindre. Aquí al telèfon, que no ha pogut vindre, però bueno, volia dir unes paraules ara quan... Quan volguéssiu. Melissa, vols dir unes paraules? Sí. Vale. A mi m'agradaria dir que, com tots sabem, aquesta carretera ha sigut perillosa des de fa un munt d'anys. Ens van intentar fer un arreglo. Aquest arreglo que ens van fer, òbviament, no cal ser molt intel·ligent per a veure que va ser un desastre. El desastre està en els accidents que han estat passant, en les víctimes que han mort per culpa de la carretera i en tota la gent que quan se'n va treballar va en temor, en tota la gent que vol visitar el Delta i va en temor. Hem d'anar apegats als cotxes perquè és que si no m'ho anem cap a baix. No és una carretera en condicions. I el que els estem demanant als encarregats, en aquest cas a la Diputació de Tarragona, és simplement una carretera digna, una carretera per la qual puguem anar sense temor, en la qual no mos tinguin que dir els pares o els familiars, fills meus, aviseu-nos quan haguéssiu arribat, pareu compte per la carretera, ja sabeu tot el que ha passat, que no tinguéssim que anar en temor ningú del poble, ningú del Delta, ningú que vingui de fora a gaudir del mateix Delta, que és preciós. Volem que la gent vingui sense temor i volem que no passen més accidents. Avui va per tu, per mi i per totes les víctimes que han mort a la carretera. Va per tots. Molt bé, Melissa. Bravo, molt bé, Melissa, molt bé. Molt bé, carinyo. Si vols seguir, que seguix, que... Està bé. Quan vulguis. En aquest moment, evidentment, el nostre fill el notem molt més endins, el notem molt més al costat nostre i a dintre nostre. Evidentment, no em deixo davant de les altres víctimes que hi ha hagut i esperem que el nostre fill sigui l'últim que tingui un accident mortal a aquesta carretera. També voldria agrair la iniciativa que teniu, aquesta plataforma de queixa, perquè no deixa de ser una queixa, que gràcies a l'esforç que heu fet i esteu fent entre tots, esperem que s'hi posin les piles i que ho facin d'una vegada, perquè quants morts més volen a sobre de la taula o accidentats greus perquè prenguin mesures. Esperem que actes com aquest, no sé si la paraula és agilitzar o no ho sé, però que ho facin, que ho arreglin, que sigui segur anar per aquesta carretera i que ninguna família, ni ningú amic, ni ningú tingui ja que patir el dolor que comporta aquesta situació per culpa d'una puta merda de carretera. Gràcies. Àngel, tu vols dir unes paraules? Ja està tot dit. Voluntat política i que estem jugant al joc d'ells. I hem de canviar. Per què? Quin joc estem jugant? El joc dels polítics. Trobo que no els agrada que estéssim aquí al mig, eh? Però continuem igual. Això es va iniciar ja fa 30 anys i continuem igual. I estem al 24. M'entens? Bueno, exactament igual no estem, perquè se suposa que hi ha un projecte que no l'han acabat, Continuem en la carretera igual i continuem en els accidents igual. Només han tapat clots, que vergonyosament esta setmana crec que van tapar alguns clots aquí al tram que han fet ara la marxa lenta. Això són parxes i nosaltres el que volem és arreglar-ho. Sí. M'entens? Els parxes no serveixen per a res, simplement per a continuar. Però quina acció concreta proposes?
Voluntat política, ho he dit. Ja, Són però, los home, polítics això los depèn que- d'ells, Són els però... polítics els que decideixen si s'ha d'arreglar o no s'ha d'arreglar. Ja, Sí, però per a no anar en la línia d'ells, que dius que anem en la línia d'ells, què proposes que féssim? no proposo res, jo que vegin aquí, que es fiquen ells aquí, hasta que no toqui un... Bueno, és igual, no vull parlar més, deixem una, que tots sabem per on anem. Ja. Ha vingut algun polític a alguna d'aquestes manifestacions que s'han fet? Aquí n'hi ha alguns. Sí, avui. El primer tall que vam fer, que vam anar a estar al Trabucador, que hi havia més de 100 cotxes, hi havia gent d'Esquerra, n'hi havia de Junts també, i potser algun altre partit, jo no ho sé. Hi ha hagut polítics que han tingut la presidència d'infraestructures i no han fet absolutament res. Al cap d'un temps, un temps molt, molt breu, van dimitir i van ficar-se a una altra banda. Jo trobo que sent president de les infraestructures hem pogut fer alguna de la Diputació, alguna més del que s'ha fet. No dic noms ni dic res, tots sabem de qui parlem i com parlem. M'entens? I si estàs de president d'infraestructures i no fas res, vol dir que no hi ha voluntat política dels de dalt. Jo no parlo ni d'este ni de l'altre ni el de més allà. Avui me'n recordava en Eva, fa un rato, que quan ens vam juntar en tu i en Joan i més gent per a organitzar això, tu te'n vas recordar que una mare t'havia dit que aquesta carretera era una vergonya i que patien per la nit, el que diem sempre, no? Per això va sortir el nom de la carretera. I per això va sortir el nom d'esta campanya. Correcte. I trobo que quan vam començar aquesta campanya, perquè els vam començar a apretar més, perquè això ha sortit molt als mitjans, és un tema dels que se parla, l'opinió pública de les Terres de l'Ebre, la carretera de la vergonya és un tema dels que estan a la palestra, ¿vale? I per això estan fent alguna cosa. El poc que han fet, ho han fet per això, si no, no ho haguessin fet. I te dono les gràcies per tot el que has fet. I en aquest cas vull a Joan, que està aquí, Joan Capilla, I a Joan també. Va ser l'iniciador de la plataforma esta de la carretera. I a Joan també, òbviament. Ja està. I a Llorenç, que han vingut a tots els talls des d'Amposta. Així que vam anar correcte. Bueno, primer que res, donar les gràcies a totes les persones que esteu venint, els que no poden vindre, però realment la pressió de la ciutadania és la que té que fer que aquesta carretera s'arregle. Aquí la culpa la tenim tots. Tots els partits polítics no han tingut la pressió suficient per a que aquesta carretera estigui feta. Se parla de l'aeroport de Barcelona, se parla del quart cinturó, se parla de... Però els vots per a que aquesta carretera estigui fet no són perquè el poble nou, el poblet, no té prou habitants. I la veritat és esta. I no vull fotre follon, però s'ha arreglat la carretera que dona a Favaret, que és una urbanització. I això, que teòricament és una carretera molt més transitada, aquesta carretera continua abandonada. Que no és un camí, que és una carretera que es diu T2021. I quan la volen desprestigiar, estan desprestigiant el territori. Perquè quan diuen que és un camí, estem entenent que totes les empreses que passen per aquí, en tot el transport, en tots els habitants que estan aquí i tot el turisme que està venint al nostre delta, li estem dient que això és un camí, que estan per un camí. Per a mi és una vergonya quan sento que encara, al 2024, li tenim que dir que és un camí. Que es deixin ja, a la millor, no voldria pensar-ho que a la millor hi ha interessos d'algun municipi perquè la gent no pugui vindre aquí per les nits, perquè els restaurants aquí no funcionen. No vull creure'm que no vulguen arreglar aquest tram de carretera perquè vulguen que vagin per un altre tram. No vull pensar totes aquestes coses perquè això és possiblement el gran defecte de les nostres terres. Estar ben dividits i que no creixi ningú perquè en el reino de los ciegos el tuerto és el rei. I aquesta és una mentalitat que hem de canviar. Hem de treballar conjuntament. La Ràpita, Amposta, Tortosa, Ulldecona, tots els pobles molt és important que el delta estigui ben comunicat. Les vides no tenen preu. Només dir-vos que vam sortir tallant 240 dies la Nacional 340 perquè teníem 15 morts cada any a la 340. En 4 anys només n'hi ha un i esperem que sigui 0. Però aquesta carretera ne porta 2 en pocs mesos.
Esta carretera ara és la que té més sinistralitat a les nostres terres. Més que l'autopista. Però alto, ben més parla de la AP7. Que es fiquen tots les piles, que es deixen de fer demagogia i que felicitarem quan estirà feta. Però també vos dic una cosa, mos oblidarem de qui l'ha arreglat. Però cada vegada que passarem, mos recordarem que aquí s'han quedat moltes persones. Gràcies i a continuar. I la pressió, i que el qui està manant se sentigui pressionat. I el que vulgui manar, que se sentigui pressionat. Perquè si no hi ha pressió de la ciutadania, això no es farà. Res més. Un moment, que jo també volia dir és una opinió... És una opinió personal, Jo el que penso és que estem tallant la carretera, són prou gent, però aquí no estem afectant a ningú. Els cotxes no venen, no hi ha trànsit. Entonces, jo penso que això s'ha de fer a l'estiu i al diumenge, que és quan sí que faríem mal. És una opinió personal i una opinió que no sé si afecta o no afecta o estic dient una tonteria, ¿vale? Però penso que falta pressió, com has dit tu, més potent, o sigui, agafar-ho molt fort. Perquè aquí que diran, mira, no ha passat cap cotxe, estan tan tranquils, no hem fet mal a ningú. Això és fer pessigolles als polítics. Ja està, només volia dir això, és la meva opinió, Hauria de haver una caravana d'aquí a la Ràpita. Mireu, Àngel, Maria José és una de les que ha vingut sempre. Àngel també, Agustí, hòstia, ara se me'n van els noms. Maria, Ricard, Jordi Quintano. Si no fos per vosaltres, el que s'està fent no s'hagués fet si es fan les obres l'any que ve, que vos quede clar que és pels que estem aquí. Perquè si no, no haguéssim fet res, no haguéssim tapat ni un clot, no haguéssim pintat ni les línies aquestes que veieu. Que això és ridícul, per això hem tallat aquí avui. Perquè això és un tram estret a un lloc pla com lo Delta, ja no me'n recordava que volia dir això. Això és un tram estret, i ho vaig dir a Canal T esta setmana que em van trucar i a tots els mitjans que m'han trucat esta setmana, i crec que, en tots els respectes, perquè respecto totes les opinions, però lo important aquí no és la quantitat de gent que molestes. Els mitjans quan venen i fan la cobertura el que expliquen és quanta gent estem fent el tall, quants de cotxes som i quantes persones som. No expliquen, no, han molestat a 100 vehicles o han molestat a 500, això no ho expliquen. Una altra cosa és que si mos fiquem a putejar al màxim els que transiten per aquí, se mos ficaria gent en contra. Això és una altra. I el que importa als polítics és que surti els mitjans, perquè si surt als mitjans la seva obra de govern s'està veient en entredit. Alguna cosa no estan fent bé i tothom se n'entera. Si molestes a 100 o a 500, això no se n'enterarà ningú després. I la gent que està circulant, la gent que realment està utilitzant i són usuaris de la carretera, realment el que estan és patint el problema. O sigui, no fa falta que els expliquem que s'ha de millorar la carretera. Ja està bé fer un recordatori, ja està bé fer-ho així i molestar i és més espectacular només d'això, però realment a qui usem tota la carretera tots els dies no fa falta que ens expliquen que la carretera és estreta ni que hi ha accidents. Abans ho comentàvem venint en algú que estava per aquí atràs i diu a mi em van vestir o vaig envestir o vam xocar en un tractor portant el xiquet detrás al carro, saps? O sigui, portant detrás el xiquet en una cadireta. Són les coses aquestes les que fan que reaccionéssim. No fa falta que ens digui ningú o d'això. El que necessitem, el que veiem, la manera de fer-ho, des de luego, quan hi ha implicació, quan hi ha gent que molesta o que fas un tall, pues realment crea malestar, però el que estem buscant és realment que es veigui la gent des de fora, la gent que no és usuària de la carretera. Si damunt dels que estem patint la carretera o tallem la carretera damunt, pues damunt també és una molèstia extra. Desde luego és buscar la manera de que se'n donin compte que estem fent un seguiment. De fet, com dia, en els últims anys s'han estat fent molts de moviments i s'han estat fent moltes coses. Però aquestes manifestacions puntuals que fem és un recordatori de que mantenim la pressió i que estem pendents de
de que això s'acabe i es fiqui en marxa d'una vegada. I pararem la pressió quan estiguen les obres en marxa o quan estigui fet, no quan mos diguen els plans, perquè els plans de... Sí, pel 2022 se farà, pel 2023 se farà, estem al 2024 i no s'ha començat. O sigui, no s'ha començat. I dius, no, és que les coses de Palacio van despacio, perfecte, però també aniran més ràpids si nosaltres anem mantenint la pressió i anem manifestant-nos i anem fent els recordatoris de que això està en marxa i que hi ha gent pendent, d'acord? Que és el que diem, que d'alguna manera se diu, no, és per la gent, nosaltres, molts d'aquí són veïns del poble, no, però altres són gent que tenen algun negoci, que tenen alguna cosa, o simplement la gent que baixa al Trabucador. El Trabucador ara pareix això que sigui el cafè del mar a Ibiza. Quan se pon el sol ve un munt de gent a veure com se pon el sol aquí. Com te trobes en la pujada, en el moment de pujar, te trobes grups de 20, 30, 40 cotxes que estan pujant un detrás de l'altre del Trabucador durant l'estiu. No, és simplement... I l'alcalde de Poblenou no ve aquestes coses? És un representant de l'alcaldia. El Poble Nou no l'ha triat l'alcalde d'Amposta o anava a les llistes d'Amposta, però no. L'única consulta que es va fer a Poble Nou per a triar els representants va ser quan estava amb un pare. L'única. Després ja no se n'ha fet cap més i abans tampoc no se'n va fer cap. Llavors representa a l'alcalde d'Amposta o al govern d'Amposta. Implicant a l'Ajuntament d'Amposta. Estem aquí a l'embut. Aquest embut teníem autorització de la comunitat de regants per tapar i fer-ho tota la carretera recta. L'Ajuntament d'Amposta va dir que no. Que no. A fer ampliar este tros d'aquí, que és l'embut. I implicar els ajuntaments que diguen el per què aquestes coses, per què no volen tirar avant. Per això estem aquí, perquè això és una vergonya. Massa diners, no poden estar els diners aquí. Per què? Se'n gasten al Favaret, se'n gasten a altres bandes i aquí, que és més important, no es gasten o què? I implicar els ajuntaments. Se van fer 2 mocions a l'Ajuntament de la Ràpita i a l'Ajuntament d'Amposta para cedir los terrenys de la carretera esta, que era una carretera particular o dels pobles, para cedir-ho a la Diputació. No s'ha fet encara cap expedient administratiu dels 2 ajuntaments donant-li la cessió dels terrenys a la Diputació, com volen treballar a casa d'un altre, la Diputació. Sí, estem d'acord. És el que estem dient cada vegada que tenim oportunitat. Les respostes dels ajuntaments, han de donar respostes. També seria important. Me vaig reunir en la comunitat de regants per dir que a Múrcia des del 2014 han entubat totes les sèquies, una pel tema de la sequera i l'altra perquè podia donar més metros a les carreteres. Si des d'aquí estem mirant, veiem tot el cablejat que tindria que estar colgat. Vosaltres mireu que hi ha una regadora a un costat i una sèquia a l'altre. Quin problema hi ha que això estigui entubat i colgat? Ja mos barallarem després qui pagarà l'alquitrà, però si li guanyem 2 metres per banda, aquí tanta gent no s'ha caigut. Per tant, això, i vos recordo que el 2018 l'estat espanyol va aprovar 3 normatives, sobretot pel tema de les carreteres, i en una d'elles dia que en caràcter d'urgència se podia fer qualsevol obra per les vides de les persones. Vos recordaré que les rotondes que es van fer a la 340 les van fer aprofitant esta llei que van traure. Per tant, que no mos venguen fum, que allà, a la Nacional 340, han volgut muntar una història de 11 rotondes. I aquí, arreglar estos quilòmetres per a ells no és res. Per lo menos, caràcter d'urgència. Tot el cablejat, colgat, i tots els tubos... Però la pregunta és, i perquè jo no conec, l'IBI de les sèquies, qui el paga? La comunitat de regants paga l'IBI? Pregunto. És de la comunitat de regants. Si és de la comunitat de regants? Les sèquies són de la comunitat de regants. La pregunta és, per això em vaig reunir amb ells. Me van dir que el gasto el tenia que fer l'ACA. Aquí mos anem passant la pilota d'uns als altres. La carretera continua igual. Que es fiquen les medalles qui vulgui, però realment lo important és que li guanyéssim 2 metres o 3 metres. Avui en dia la bicicleta és la que està agafant el poder. Per a tots és important.
Per què no van aprofitar també alguna inversió per a ficar carril bici i li guanyaríem 4 metres? Qualsevol excusa se podia fer. Però si l'excusa, a la millor, és que no hi ha esta urgència, és la que continuem igual. De moment, el que està clar és que, com que ells han tret compromisos perquè els estem pressionant, si no els complixen, com a mínim queden retratats. Nosaltres, per lo menos, els vídeos que hem anat fent i que estan al YouTube i que els anem compartint per xarxes, ja mostrem a l'alcalde d'Amposta, a l'actual alcalde, dient que les obres començarien el 2022, que la titularitat havia de passar al 2020 a la Diputació. Doncs bé, estem a finals de 2024 i encara han de modificar el projecte segons ells perquè ara ho volen juntar al camí de Guarda a l'últim tram allà a prop de la Ràpita. A veure per què han de juntar aquests dos projectes, si sempre han sigut projectes diferents i d'institucions diferents. Tot i això, continuen dient que les obres començaran l'any que ve. Doncs bueno, la qüestió és que si no comencen, quedaran retratats. Per almenys nosaltres farem el possible per a mostrar a través de l'hemeroteca de les notícies que han sortit en els compromisos que han anat assumint que no han complert. Vale? I és un tema que a l'alcalde d'Amposta li pica, perquè s'ha anat traient de la Diputació, s'ha tret de carreteres perquè no vol estar en primera línia per no sortir salpicat. Vale? Doncs bueno, nosaltres crec que el que estem fent té un valor i si voleu que es facin més actes o que es faci més pressió, el primer que hem de fer és vindre a les reunions, perquè a vegades a les reunions som 4, 5 o 6, vale? I és molt difícil organitzar coses en molta gent a una reunió en 5 o 6 persones. És molt difícil, vos ho dic. I és fàcil, i no ho dic per tu, Llorenç, perquè te'n fas un fart de fer coses, però és fàcil dir, s'han de fer més coses, o s'ha de tallar la carretera a l'estiu, i no ho dic per Maria José, que ho ha dit abans, sinó perquè a vegades ho diu altra gent, i ho diu gent que ni tan sols ha vingut mai a cap acte, que no han tallat mai la carretera. Qui són ells per a dir-nos el que tenim que fer? Està clar o no? La gent ha de parlar en propietat. I quan vulguis dir el que s'ha de fer, has de ser el primer que ha d'estar allà fent-ho. I donant-lo callo. I donant la cara davant dels Mossos o davant de qui sigui i sortint davant dels mitjans de comunicació. Moltes gràcies a tots els que heu sortit avui, que us heu ficat davant de les càmeres i heu parlat, perquè això es dona la cara. I si teniu negocis, qui tingui negocis, que no tingui temor. S'han de defensar les coses, se defensen. Els negocis són importants, però no són el primer. Abans és la seguretat. Abans és la seguretat i la prosperitat també de les nostres terres. I sense això, este poble a patir. Perquè aquí hi ha gent que truca a la grua perquè el vinguin a buscar perquè no poden conduir. Perquè estan cagats perquè la carretera és una merda. Llavors, este poble, si voleu que tingui un futur, necessitem una carretera més ampla, una carretera digna. Llavors s'ha de donar el callo. Jo també en tinc de negoci, la meva família també té negocis i alguns que esteu aquí teniu negocis. Doncs s'ha de donar la cara i que vinguin els treballadors dels negocis i que vingui tot Déu. Perquè si no és molt fàcil dir hem de fer més coses però ficar-nos en segona línia o en tercera o ni tan sols aparèixer als actes. De què estem parlant? Quina classe d'incoherència és esta? Mos heu de dir els que fem alguna cosa el que hem de fer? Quan vosaltres vos quedeu a casa perquè plou. Avui me preguntaven ahir que si suspeníem. Hòstia, en tot el que passem per esta merda de carretera, passa alguna cosa si mos banyem? Que plogue, que estarem aquí. Quin problema hi ha? Molt bé, Josep. Coherència. Escolta una cosa, si hem de donar la cara, si hem de donar la cara, la donem, però jo em pregunto aquí, que ja sé que li arribarà, i si no, jo quan el vegi li diré, on està avui l'Agustín Tirado? A veure, és que no, us ho dic en sèrio, han vingut els familiars de la gent que s'ha mort a la carretera i el representant de l'Ajuntament al poblet està dormint? Perquè la nit sí que hi era en el concert, M'entens? I ho dic davant de les càmeres, I després igual me'l trobaré. Jo el que proposo és que tots els que estem aquí al poblet aquests dies, els que viviu i els que no hi vivim perquè hi estem molt, jo quan me'l trobi el felicitaré, li preguntaré
Com és que ahir al matí o avui, o que si el trobo aquesta tarda, no estaves al tall de la carretera, t'hem trobat a faltar. Jo ho faré i us animo que tots el que trobeu ho feu. I una altra cosa, si la carretera té que començar en principi el 2025, jo el que proposaria ara és ja... Com que no sabem quin mes serà del 25, com que no sé quin mes serà del 25, proposar ja un tall de carretera a primers d'any. És dir, que serà any 25. Vol dir que és una manera d'intentar de tornar-los a provocar que si era l'any que en teoria es té que començar, doncs comencem ja. Si no han fet alguna cosa, esperem que hagin fet alguna cosa, però és fàcil que no hagin fet res encara, pel que queda. Amb la qual cosa, a primers d'any, sigui gener o febrer, tornar una altra vegada aquí a tallar la carretera. Jo vaig entrar a una instància preguntant quins serien els passos que seguirien, la vaig entrar al maig i em van respondre a l'agost. Van esperar els 3 mesos per a respondre'm. I el que em van dir és que havien de modificar el projecte a l'alçada del de Rabassa cap a la Ràpita. Vaig preguntar els passos que seguirien, que em diguessin un calendari d'actuacions. No me'n van dir cap de calendari d'actuacions. En lloc de resoldre'm dubtes, me'n van generar més, perquè me van dir alguna cosa que no sabia, que és que ara s'han d'ajuntar el projecte del camí de guarda en lo de la carretera. Però bueno, a mi me sembla bé el que dius. Sempre i quan hi hagués bastanta gent implicada en organitzar-ho, i que vinguéssim tots i que cada vegada siguéssim més. Perquè quan fem actes seguits, hi havia qui dia, hem de tallar cada setmana. És que no tenim gent per tallar cada setmana. Si vam fer el primer acte eren més de 100 cotxes. A la setmana següent o al cap de 2 setmanes vam fer la pintada, però vam convocar tall per a fer la pintada al de Rabassa. I al segon acte no arribàvem a 20. Les fotos estan, no arribàvem a 20 persones. Això què vol dir? Pues que no podem juntar massa els actes perquè hi ha gent que si ho fas de tant en tant venen, però si els juntes no venen. És el que hi ha. Jo li demanaria una proposta, que fes una reunió en l'alcalde de la Ràpita i l'alcalde d'Amposta. Fer una reunió tripartita i depèn del resultat fer en la Diputació. Vostè m'ha demanat una proposta, no? Jo li faig aquesta proposta. Que la plataforma demani una reunió en l'alcalde de la Ràpita i l'alcalde d'Amposta. I depèn la reunió i llavors anar a la Diputació. Depèn el resultat que hi hagi. Llavors sabrem de primera mà què és el que diuen tant un com l'altre. Perquè ara un s'expulsa i l'altre s'expulsa. La demanem directament en les 3 institucions. Una vegada vam anar Joan i jo a Tortosa, crec que va ser, i estaven els 2 alcaldes i la presidenta actual de la Diputació. Simone diu partido a partido. O sigui, primer en los alcaldes i després en la Diputació. El que passa és que jo no tinc molt de temps per dedicar-los-ho a ells. Deleguen un o altre de la Junta perquè ho proposi, però la proposta va... Qui vulgui fer 10 reunions les pot fer. El que passa és que en les reunions te ballen, saps? Jo prefereixo fer talls i que surtin els mitjans perquè reaccionen d'una manera o d'una altra, reaccionen i fan alguna cosa. Sempre ens ha passat igual. Quan han fet un acte, després reaccionen i anuncien alguna cosa, fan alguna cosa, i hem anat avançant així, a poc, a base d'actes. Si fas reunions, bueno, exactament igual no estem, Àngel. Si volen fer l'obra l'any que ve, la faran, perquè hi ha un projecte que no existia abans. Se van gastar 100.000 euros en un projecte i van fer uns estudis previs que justifiquen que es faci un projecte i una ampliació. Si no haguessin fet aquests estudis previs i no haguessin redactat el projecte, seria impossible que fessin les obres l'any que ve. Del 2014 que està el projecte en la declaració, en tot, en l'impacte medioambiental, i està, del 2014. És un altre projecte. Bueno, un altre, i ara en canviaran i en faran un altre. I l'any que ve, potser en sortirà un altre i en faran un altre. I au, tranquils. Està bé, lo de la reunió està bé. Està l'impacte medioambiental i està tot reunit, i a més està publicat pel BOE. Ai, pel BOE, pel DOC. Sí, està publicat pel DOC. O sigui que vull dir que ho tenim. Estava aprovat provisionalment. Feia falta l'aprovació definitiva. Lo de la reunió està bé, Àngel, però jo crec que té més resultats això d'avui, per exemple, que una reunió. Però la reunió la podem demanar igual, no hi ha problema. I si vols vindre, i qui vulgui vindre a la reunió, que vingui, que sigui una assemblea, que els ho poguéssim preguntar el que volguéssim, no són representants. També podem dir-los-ho, veniu, que volem fer una assemblea i que la gent vos pregunte el que vos vulgui preguntar. Han vist avui que davant de tota la gent no venen. Llavors hem d'anar tots sols, o sigui, s'ha d'anar
A parlar entre els Pues si vols vindre, tu que tens experiència, que tenies un plec així de documents, però què havien fet abans de fer la campanya de la carretera de la Vergonya? No havien tapat ni un clot, Àngel, no havien tapat ni un clot. Després van fer això, que és una vergonya perquè es van deixar això aquí, ni que fos la muntanya, saps? Ni que fos un barranc allí que costés això 10 milions d'euros d'arreglar, ampliar això, si es tira 4 camions d'arena... Qui no ho va autoritzar és l'Ajuntament d'Amposta a fer això. Si ja estem parlant d'això, ara parlem d'altres coses, vale, però l'Ajuntament d'Amposta no va autoritzar a tapar i fer-ho igual. Ja, doncs és una vergonya. I la comunitat de regants va donar el vistiplau. Doncs és una vergonya. I a vegades els mitjans no entren en detalls perquè ja sabem que els mitjans també estan bastant compromesos. I ho trauen d'alguna manera, però han vingut aquí avui per estar aquí damunt, no? Damunt de la merda esta. Que això és una puta merda. Vale? I jo, quan he de vindre aquí i me tinc que parar perquè ve un cotxe i no para, perquè no respecta la senyalització, me cago en tot. I llavors l'estat d'ànim que això ens genera també és un impacte d'esta carretera. I això ho vaig dir a un vídeo. Abans de que fessin res, vam fer un vídeo que vam gravar també a la carretera del Riu Vell. Que vaya merda, no?, com estava. Doncs allí van tirar asfalt i bueno, ara està una mica millor. Hi ha molta gent que se'n va per allí per evitar això. Han fet algunes coses, Aquí no han fet el que necessitem, però algunes coses han fet. I les han fet perquè han protestat. I han protestat bé, dins de la gent que som. Perquè som els que som. Aquí no és que siguéssim 2.000 persones ara. Però si no estéssim nosaltres aquí, doncs ja podeu tindre clar que no farien res. I algunes coses les han fet i esperem que en facin més. Trobo que ja són les 11, però si voleu mos quedem fins a les 12, No sé, moltes gràcies a tothom per vindre. Si algú més vol dir alguna cosa, endavant. Jo vull dir una cosa. Jo voldria dir una cosa. Jo voldria dir, jo sóc la dona d'una de les víctimes de Dionisio Cano Magrinyà, vale? El meu home va sortir de casa per anar-se'n a treballar i no va tornar, vale? No va tornar. I per desgràcia, el tramo de carretera que es coneixia com la palma de la mà. I per desgràcia me toca passar cada dia que tinc que anar a la Ràpita, siga la Ràpita, siga Amposta, perquè jo sempre agafo aquesta carretera, me toca passar pel lloc on va tindre l'accident ell i armar-me de valor per no girar la cara al lloc on lo van trobar. Jo recordo, nosaltres hem tingut sempre negoci, vale? Meus pares han tingut negocis, la meva família ha tingut negocis, jo tinc negocis al Poble Nou, vale? Jo recordo, el meu pare era molt petita, però recordo que pujava per aquesta carretera, exactament, més o menys la mateixa amplada, amb el Citroën que tenia. La carretera era una carretera de pedra, vale? I la recordo exactament com fa 40 anys atrás, 40 o podem dir 45 anys atrás. És una vergonya. L'únic que han fet ha sigut posar-nos una capa d'alquitrà i deixar-nos la carretera tal i com estava. Jo no sé, perquè no sé exactament a qui li toca del partit polític, perquè d'uns als altres se passen la pilota. Jo només sé que jo, com a víctima, no tornaré a ser la mateixa. Vaig perdre el meu home, ma filla ha perdut a son pare, i demano que, per favor, continuéssim lluitant, perquè per molt que diguen que l'any 2025 això es farà, jo crec que ni el 2025 ni el 2030. Hem de fer molta pressió, moltíssima pressió i acudir cada cop que Josep mos demane el lloc. Moltes gràcies. Doncs bueno, anem arroplegant coses. Gràcies a tothom per vindre i a la propera més. Gràcies a tots.